exercici d'integrals, en concret l'apartat A de l'exercici 1 de l'examen de selectivitat juny 2023, sèrie 5. Aquest exercici ens dona dues funcions polinòmiques. Fixem-nos que és de segon grau i, no ens enganyem, també és de segon grau. I ens demana que trobem l'àrea que està delimitada entre aquestes dues funcions. Primer de tot, sabem que quan necessitem trobar l'àrea, primer hem de trobar quins són els dos punts de tall d'aquestes dues funcions. Però abans de tot, m'agradaria mirar les dues funcions per a veure si veiem a simple vista quina de les dues funcions es troba per sobre de l'altra funció. f de x és un polinomi de segon grau negatiu. Llavors, per fer una mica un esbós, no sé ben bé per on passa, però sí que podem dir que per fer l'esbós d'aquesta funció, si és un polinomi de segon grau, vol dir que té un màxim, perquè és negativa. O sigui, és un polinomi de segon grau negativa. Això vol dir que a l'hora de fer la primera derivada i la segona derivada, aquí ens sortiria que és negatiu. Per tant, sempre que tinguem un polinomi de segon grau negatiu, vol dir que té un màxim. Per tant, si té un màxim, tindrà una forma més o menys així. Per altra banda, l'altra funció també és polinòmica i també és de segon grau. És un 3x al quadrat menys 9x. Però aquesta funció és de segon grau positiva. Per tant, si és positiva, el que ens està indicant és que tindrà un mínim. Per tant, si té un mínim, farà totalment el contrari. Més o menys, podríem dir que faria una cosa així. Això vol dir que la funció que té un màxim és f de x, la que té un mínim és g de x. Només sabent aquesta informació, interpretant la funció, interpretant el signe d'una funció polinòmica quadrada, podem veure, podem intuir quina de les dues funcions està per sobre de l'altra. És a dir, l'àrea que ens estan demanant probablement sigui aquesta. Probablement és l'àrea que queda delimitada per les dues funcions, el trosset delimitat per les dues funcions. L'única cosa que hauríem de veure és precisament això, quina de les dues funcions es troba per sobre. Per tant, necessitarem trobar aquests dos punts de tall i llavors ja podrem fer, per calcular l'àrea, farem la f de x que hem vist que es troba per dalt menys la g de x i trobarem quina és aquesta àrea que ens demana. Per tant, anem a trobar aquests dos punts de tall. Per trobar els punts de tall, recordem, un punt de tall és un punt en comú entre dues funcions. Per tant, si és un punt en comú, vol dir que totes dues funcions el tenen, aquest punt. Per tant, si igualem les dues funcions, trobarem quins són aquells punts que tant apareix en f com en g de x. Per tant, per trobar els punts de tall, f de x igual a g de x. Som-hi doncs. f de x és menys x al quadrat més x més 6, g de x és menys 9x més 3x quadrat. Passem-ho tot cap a la dreta perquè és positiu. Tindríem, doncs, 0 és igual, 3x quadrat més 1x quadrat són 4x quadrat, menys 9x menys 1x són menys 10x i menys 6. Per tant, tenim una equació de segon grau que direm, si la posarem aquí, per després tenir espai per fer l'àrea. X és igual a menys b més menys arrel quadrada de b al quadrat menys 4 per a per c per menys 6. Entre 2a. Això ens diu que x és igual a 10 més menys arrel quadrada de 10 al quadrat és 100, 4 per 4, 16, 16 per 6, menys i menys, per tant més, 96, entre tot 8. I això ens dona dues solucions. X és igual a l'arrel de 196 és 14. Per tant, tindrem dues solucions. 10 més menys 14 entre 8. I això ens diu que x és igual a 10 més 14, que són 24, entre 8, x és igual a 3, i 10 menys 14 menys 4
entre 8, doncs x és igual a menys 1 partit per 2. Ja tenim quins són els dos punts de tall d'aquestes funcions. X igual a 3, x igual a menys 1 mig. Doncs som-hi, anem a calcular l'àrea. L'àrea estarà calculada entre menys 1 partit per 2 i 3, que podria ser aquest valor, tindríem aquí menys 1 partit per 2 i aquí tindríem 3. Hem quedat que la funció que es troba per sobre és f de x, perquè és la que és negativa i per tant té un màxim, o sigui que tindrem realment que aquesta àrea la calculem entre menys 1 partit per 2 i 3 de f de x menys g de x, d d'x. Doncs som-hi. Anem a menys 1 partit per 2, 3. F de x hem dit que era aquesta d'aquí, per tant, menys... Bé, de fet ens quedarà tot això perquè anem fent pas per pas. Menys x al quadrat més x més 6 menys g de x, és a dir, menys i menys més 9x menys i més menys 3x quadrat d d'x. I això ens dona menys x quadrat menys 3x quadrat menys 4x quadrat. X més 9x, 10x. I més 6. Per tant, és l'àrea d'un polinomi. És tot una integral immediata. Anem a resoldre aquesta integral. Tindrem menys 4x a la 3 partit per 3 més 10x quadrat partit per 2 més 6x. Tot això entre 3 i menys 1 partit per 2. 10 entre 2 fan 5. Per tant, això ara ja ho col·locaré com un 5, que serà més fàcil. Per tant, anem a calcular. Menys 4 per 3 a la 3 entre 3 més 5 per 3 al quadrat a veure, 10x al quadrat partit per 2, sí, més 6 per 3, menys, ara tot, canviat de signe, estem restant, ja canviem aquí de signe, però ara amb l'altre valor, amb el menys 1 partit per 2, i és menys 4 per menys 1 partit per 2 3 vegades. És a dir, menys 1 partit per 2 elevat a 3. Més 5 per menys 1 partit per 2 al quadrat. Més 6 per menys 1 partit per 2. Som-hi! Aquí tenim un 3 que se'n pot anar amb un 3 i ens queda 2, per tant tenim 3 al quadrat que són 9, 9 per 4 són 36, menys 36, tenim aquest signe menys, 3 per 3 són 9, 9 per 5 són més 45, i 6 per 3 són 18. Menys, anem a intentar simplificar aquest terme. Aquest terme es quedarà negatiu perquè està elevat a la 3, negatiu i negatiu es quedarà positiu, per tant aquí serà un positiu. Aquí tindrem un 2 elevat a 3, el 4 és el mateix que fer 2 al quadrat, per tant podrem tatxar 2 dosos aquí i 2 d'aquí, ens en quedarà un a baix, per tant ens quedarà un sisè. Llavors tenim 5, aquest ens quedarà negatiu, positiu, perquè aquest terme està elevat al quadrat, per tant es converteix en positiu, i ens quedarà més 5 quarts. I aquest ens queda negatiu, 6 per menys 1 partit per 2, 6 entre 2 fan 3, per tant menys 3. Anem a intentar arreglar una mica. Menys 36 més 45, això fan 9. 9 més 18, menys i menys més 3, això fa 30. I ara ens queda aquest terme, que és menys, anem a fer comú denominador, 12, entre 6 i 4 el primer valor que tenen en comú és el 12,
12 entre 6 són 2, 2 per 1, 2. 12 entre 4 són 3, 3 per 5, 15. Per tant, això ens queda 30 menys 17 partit per 12. A veure, aquesta operació es pot fer amb calculadora i es fa molt més ràpid. Però ja estem, això. A veure, tenim el comú denominador que és 12. 12 entre 1, 12. 12 per 30, 360. Menys 12 entre 12 són 1. 1 per 17, doncs 17. Val, i això ens queda, doncs, 343 entre 12 unitats quadrades. Aquesta és l'àrea que es troba compresa entre les dues funcions f i g. Amb calculadora ens haguéssim establert aquests passos d'aquí, que es podeu utilitzar perfectament a selectivitat. Però així també hem fet una mica d'operacions combinades. Fixem-nos, àrea positiva, unitats quadrades, sempre